Hi ha hagut viatgers en el temps i hi ha proves d'això. Prova 1. Sòcrates guardava a la seva cel·la de condemnat unes ulleres de miopia, amb les que veia perfectament l'arribada dels vaixells a port. Com les va aconseguir? Estudis científics revelen que fou per un viatger en el temps. Però encara hi ha més. Prova 2. Lluís XIV feia servir lentilles, però com no tenia líquid de lentilles per netejar-les, feia servir infusions de farigola. Per aquest motiu s'explica que arribessin desenes de sacs de farigola al seu palau. Prova 3. Un viatger del temps es colà a l'estudi d'arquitectura de la Torre de Pisa. I ja veieu com va acabar tot. Han hagut i hi hauran.